aquesta es transmet a través de les secrecions que produïm en el moment d'estornudar o tossir. Per tant, cal prendre les mateixes precaucions que en el cas d'una grip. És el missatge del col·lectiu mèdic que ara per ara demana tranquil·litat mentre no hi hagi transmissió dins de la població local. El Club Natació Terrassa s'ha classificat per a les semifinals de la Copa del Rei de Waterpolo després de superar aquest dijous el Centre Natació Mataró per 13-12 en una agònica eliminatòria de quarts de final. No s'esperava un desenllaç tan ajustat tal com ha anat el partit. El rival de l'equip agarenc en semifinal serà l'anfitrió, el Club Natació Sabadell, que es desfeia del Barcelona als penals després d'acabar el partit amb empat a 8 gols. La semifinal serà aquest dissabte. El Futbol Club vol prorrogar la bona ratxa davant del Cerdanyola en partit de la tercera divisió que juga aquest diumenge a l'Estadi Olímpic. De la seva banda, el Sant Cristòfol rep la visita de la Pobla de Mafumet, un equip que s'està mostrant molt irregular en la competició. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Avui divendres, tercer cas lleu de coronavirus a Catalunya. És el d'una noia de 22 anys que havia estat a Milà. Els altres dos casos també havien estat a Milà i evolucionen favorablement. Tot i aquest increment de casos, des del col·lectiu mèdic, el missatge és el de tranquil·litat mentre no hi hagi transmissió dins de la població local. El coronavirus és un virus respiratori i, com la resta, es transmet a través de les secrecions que produïm en el moment d'esternudar o tossir. Per tant, cal prendre les mateixes precaucions que en el cas d'una grip. Estossegar o estornudar sobre un mocador o sobre el colze, rentar-nos les mans habitualment amb freqüència i evitar compartir objectes de tracte personal i quan hi ha una persona que té una infecció, doncs mantenir un mínim d'una distància de 2 metres, tenir-lo en una habitació a part. Pel que fa als símptomes, també són molt semblants a la grip. Tos, mal de coll, febre, dolors musculars i, en els casos més greus, es pot comportar com una pneumònia. Qui presenti aquest quadre és qui s'ha de protegir per no contagiar la resta. No cal que la població general porti mascaretes. És una mesura absurda, en certa manera. Genera un pànic i quan estem a més de 2 metres de distància de qualsevol persona que està simptomàtica, la possibilitat de transmissió és molt baixa. És a dir, qui ha de portar mascareta és qui té símptomes, per evitar que les seves secrecions arribin a la gent que té al voltant. El missatge del col·lectiu mèdic és, ara per ara, de tranquil·litat, mentre no hi hagi transmissió dins de la població local. Davant de qualsevol dubte sobre l'estat de salut, es recomana adreçar-se a la xarxa d'atenció primària. Canviant de tema, la plataforma en defensa de la sanitat pública de Terrassa, la Marea Blanca, ha fet una crida a la ciutadania perquè reclami davant la situació d'emergència de les llistes d'espera als hospitals. En aquest sentit, i segons dades oficials de fa un parell de mesos, la Mútua de Terrassa és l'hospital del país a més espera per a una prova diagnòstica, mig any. La plataforma en defensa de la sanitat pública de Terrassa considera que l'estat actual de les llistes d'espera als equipaments sanitaris de la ciutat forma part de la situació d'emergència de la sanitat pública, un model que considera en perill. Aquest és un dels missatges que vol transmetre l'entitat, coneguda popularment com a Marea Blanca, en una sèrie d'actes als barris de Terrassa. Després de Can Jofresa, Sant Pere, Can Anglada i Can Aurell, aquest dijous a la tarda la plataforma ha fet la 5a xerrada al centre cívic de Can Palet. L'objectiu és acabar passant per tots els barris de la ciutat. Terrassa i la seva zona d'influència conformen un dels sectors amb llistes d'espera més llargues de Catalunya. Segons les dades oficials de desembre, la Mútua de Terrassa és el centre del país amb més espera per a una prova diagnòstica, 6 mesos. I la demora més gran de tot Catalunya en visites a l'especialista és anar a l'uròleg a l'Hospital de Terrassa, 19 mesos d'espera. És per tots aquests motius que la Marea Blanca anima els terrassencs a presentar reclamacions, una pràctica encara poc estesa. Passa CapSalut i diu, ja ho sabem, que els números del Vallès Occidental, perquè no els he acabat de dir Terrassa, Vallès Occidental, són molt, molt negatius. Però la gent, però a nivell de reclamacions no ho veiem. Bueno, doncs estem conscienciant a la gent que no passa res, s'ha de reclamar, hem de defendre el dret, omplim la fulleta, s'entrega al centre públic, això ho ha de fer la persona física, hem de presentar la reclamació oportú, i si no contesten en 2,
tres setmanes, no la pot portar a nosaltres, i a partir d'aquí ja actuarem nosaltres. Nosaltres podem entregar la reclamació directament a CapSalut. La plataforma en defensa de la sanitat pública de Terrassa fa aquestes xerrades de la mà de la marea pensionista, ja que la situació amb les residències és també molt similar. No deixem els temes relacionats amb la sanitat per parlar-vos del virus d'immunodeficiència adquirida, el VIH. Una entitat ha posat en marxa una campanya que vol trencar amb l'estigma de les discriminacions que avui dia encara pateixen les persones afectades. Hey, revisiones, repercusiones, mentir por miedo a que te echen, porque las he visto de todos los colores. Relaciones laborales que se tuercen, discriminaciones. El 2020 les persones diagnosticades amb VIH encara han de patir discriminacions. És un estigma que encara hi és i que entitats com Actua Vallès volen combatre. Ho fa amb la campanya Jo me la vull treure, que té com a element més destacat la realització d'un videoclip amb la cançó Quítate la màscara. El protagonitzen i el produeixen persones que conviuen diàriament amb l'estigma. Mentiras por el miedo en mi entorno más cercano. No puedo ser sincero con la gente a la que amo. Los mismos que ayer me tenían en sus brazos. Es duro convivir con el miedo a su rechazo. A lo personal yo lo llevo muy bien, pero pensemos también en aquellas personas que han sufrido hace mucho tiempo, ¿sabes? Esas personas que lo llevan mal, como las mujeres que son muy, muy vulnerables y como lo dice el video, el tema de la mujer es un tema más tabú, com es dice, por el puto patriarcado, porque siempre la quieren minimizar. Viure amb el VIH avui en dia a nivell mèdic és molt fàcil, entre cometes, és ja considerat una malaltia crònica, però a nivell social la història és molt diferent. I ara això ja no s'explica perquè el VIH ha passat de moda. Llavors hi ha gent que ho està passant molt malament, que estan obligats a viure dobles vides, que hi ha intents de suïcidi avui en dia quan hi ha diagnòstics, és un tema que continua portant molts problemes a nivell social. La lluita contra la discriminació comença primer per l'acceptació d'un mateix de les persones diagnosticades. La primera discriminació i una de les més greus i més difícils de treure és l'autoestigma i l'autodiscriminació. Moltes vegades quan arriba persones que els acaben de diagnosticar és que tinc por al rebuig. Bueno, però i tu què en penses? Tu t'acceptes? Tu com ho portes? No? I és un dels grans problemes, primer acceptar-ho un mateix. Quan un ho accepta és quan pot sortir a raps, pot sortir a... vídeos i pot donar la cara, no? Aquesta campanya s'enmarca en el Zero Discrimination Day, l'1 de març, que impulsa l'ONU-SIDA i que promou l'equitat entre totes les persones independentment del seu estat serològic. Porque ellas no te machucan. Front comú de representants municipals i diversos grups parlamentaris en suport dels més de 250 afectats per la pujada abusiva dels preus de lloguer del fons d'immersió Azora, entre ells 36 famílies de Terrassa. El Sindicat de Llogateres de Catalunya reclama de manera urgent regular els preus del lloguer com ja fa en altres països. Ho han fet en un acte davant el Parlament. Sota el lema no ens faran fora i stop pujades abusives, veïns dels 5 municipis afectats, entre ells Terrassa, s'han unit per mostrar el seu rebuig contra les pràctiques abusives del fons d'inversió Azora. Lamenten que es neguin a negociar col·lectivament i denuncien les amenaces rebudes en els burofacs que el fons immobiliari està fent arribar en les darreres setmanes a tot el veïnat. Els exigeixen que retirin les pancartes i, si no ho fan, diuen, els amenacen amb cancel·lar de manera immediata els contractes de lloguer. Un contracte, la renovació del qual passaria per l'augment de més del 80% del preu, és a dir, gairebé 2.000 euros al mes. Els veïns, però, no tenen por i asseguren que ni retiraran les pancartes ni marxaran de casa seva sense asseure's a negociar. Perquè calen ciutats acollidores que no ens expulsin. No volem marxar dels nostres pisos. I perquè creiem que només amb l'acció de veïns, institucions i polítiques valentes i responsables es podrà acabar amb aquestes empreses que només pensen en l'enriquiment personal dels seus inversors. És hora de regular el preu dels lloguers, com ja ho fan molts altres països. És fonamental garantir el dret a la negociació col·lectiva dels llogaters. A Catalunya hi ha milers, més d'un milió de persones que viuen de lloguer que estan en una posició de debilitat. Els afectats han rebut aquest dijous el suport de polítics, entre ells el tinent d'alcalde de Drets Socials de l'Ajuntament de Terrassa, Noel Duque. De fet, el ple municipal de divendres debatrà una moció a favor de la regulació dels lloguers. Les accions reivindicatives continuaran. La més immediata, una manifestació el diumenge 1 de març a les 11 del matí a la plaça de la Vila de Badalona.
Prop d'un centenar de persones ha sortit al carrer a Sant Cugat del Vallès per reivindicar més espais per al jovent i habitatges dignes. Després del desallotjament d'un immoble ocupat, els manifestants també han carregat contra l'actuació policial. El desallotjament d'un immoble ocupat al carrer Vallès, al barri del Monestir, encara cueja. Prop d'un centenar de persones ha sortit aquest dijous als carrers de Sant Cugat per reivindicar l'ocupació de l'edifici i per protestar per la crisi habitacional. Va ser la resposta a una mancança crònica i injusta d'espais. I diem espais d'un sentit ampli, perquè el que parlem és que ja fa anys que la jove de Sant Cugat no tenim lloc on poder teixir-se, on podeu organitzar-nos, on crear totes juntes alternatives de la realitat que vivim i que ens fa i que ens intenta aixafar. Diem espais en sentit ampli, perquè el que parlem és que famílies senceres viuen abocades a marxar a casa seva, perquè viuen de lloguer i no poden fer front a les pujades de preus de les propietats que exigeixen. La marxa ha passat per Rius i Taulet, on els manifestants han aprofitat per enganxar cartells als vidres de les oficines bancàries, on criticaven l'especulació immobiliària i reivindicaven les ocupacions. Tenim una informació d'última hora relacionada amb la Copa de la Reina de Waterpolo. Avui han començat els quarts de final a Sabadell amb la participació del Club Natació Terrassa. Ara mateix acaba de finalitzar el partit del Natació Terrassa, partit de quarts de final. Ha guanyat el Centre Natació Mataró pel resultat de 14-16, per la qual cosa l'equip femení del Club Natació Terrassa jugarà demà dissabte les semifinals de la Copa de la Reina. Acompanyarà també el Club Natació Terrassa masculí, que s'enfrontarà dissabte al Club Natació Sabadell en una de les semifinals de la Copa del Rei de Waterpolo, que té precisament la ciutat sabadellenca com a seu de la competició. L'equip agarenc accedeix a aquesta eliminatòria després de superar de forma molt ajustada en quarts de final també el Centre Natació Mataró. El Club Natació Terrassa s'ha classificat per les semifinals de la Copa del Rei de Waterpolo després de superar aquest dijous el Centre de Natació Mataró per 12-13 en una agònica eliminatòria de quarts de final. No s'esperava un desenllaç tan ajustat tal com ha anat el partit. Els de Dida Covacho han marcat per partida doble mitjançant Alberto Barroso, tot i que cal dir que el Mataró ha estavellat al pal els seus dos primers llançaments. Àlex Codina inaugurava el caseller maresmenc, però el quadre garenc finalitzava el primer quart amb dos gols d'avantatge, 2-4, gràcies a les dianes de Sanahuja i Aguilar. Víctor Gutiérrez donava una màxima diferència pel seu equip només començar el segon quart, però el conjunt de Beto Fernández reaccionaria bé per col·locar-se 4-5. Víctor Alegre de Nou Barroso, els màxims realitzadors del Terrassa, situaven un esperançador 5-8 al descans. Però ha estat un miratge, parcial de 3-0 del Mataró per empatar a 8 i fins i tot posar-se un gol per sobre 10-9, però Alegre tornava a equilibrar el partit amb un darrer període per disputar. Gutiérrez i Sanahuja aconseguirien desempallegar de nou el seu equip, situant el 10-12, però el Mataró no llançava la tovallola fins al punt de gaudir d'una última acció per forçar la tanda de penals. Que hem començat posats, no? Hem començat amb un 2-0, després un 2-2, era conscients que no marxaríem amb tanta facilitat. Però sí que és veritat que amb el 8-5 del final del segon quart, per començar el tercer quart, que allà és on has d'acabar d'apretar, allà hem encaixat un 5 gols, un 2-5. Aquestes són les coses que hem d'intentar que no ens passin, no? Ja portem diversos partits, que sempre ens trobem una part que no la fem del tot bé. També és veritat que després d'aquí ha adquirit una maduresa i una experiència d'aquests partits que abans els perdíem quan ens passaven aquests moments de bajón, entre cometes, ara ens trobem que l'equip és capaç de reafer-se i al final endur-se la victòria. El rival del Terrassa en semifinal serà l'anfitrió, el Sabadell, que en una disputadíssima eliminatòria de quarts s'ha desfet del Barcelona. El partit ha acabat amb empat a 8 i s'ha decidit als penals. La semifinal serà dissabte a 2:15 de la tarda. Atlètic i Club Egara tornen a coliderar la classificació de la divisió d'honor d'hoquei herba després de la jornada intersetmanal que s'ha disputat aquest dimecres i dijous. De la seva banda, el Club Deportiu Terrassa és penúltim amb els mateixos 6 punts que el Holaceta, que tanca la classificació. Atlètic i Club Egara tornen a coliderar la classificació a la divisió d'honor masculina amb 22 punts, després de disputar-se l'onzena jornada entre aquest dimecres i dijous. Els de Can Sales, en el partit més atractiu, han guanyat el Polo per 6-3. Els dos equips han ofert un gran espectacle amb dos primers quarts vibrants, en els quals s'han vist 6 gols, 3 per a cadascun.
Pepe Conill per partida doble i Quim Malgosa han marcat per als grocs i negres, mentre que Xavi Leonard i Vicent Ruiz han estat els referents en atac dels barcelonins. La victòria s'ha decidit a la represa, amb un Atlètic més encertat en atac. Conill, autor d'un hat-trick, ha transformat un penal córner per situar el 4-3. Joan Tarrés, en una gran acció personal, ha fet el cinquè i Pol Parrilla, també de penal, ha certificat el triomf local. L'Egara ha perdut el lideratge en solitari, ja que s'ha deixat 2 punts al Pla del Bonaire en empatar a 2 amb el Futbol Club Barcelona. Marc Requesens ha avançat els ratllats de penal, però 2 accions d'Arnau de Brugin han capgirat el marcador en el darrer quart. L'equip de Ramon Sala ha acabat salvant un punt amb un gol de Jordi Ferrés. El punt tret pels blaugranes perjudica un Club Deportiu Terrassa que dimecres queia per 2-1 amb el júnior. El conjunt de les Pedritges és penúltim, amb els mateixos 6 punts que el Holaceta, que tanca la classificació. I ara a futbol, el Terrassa Futbol Club vol prorrogar la bona ratxa davant del Cerdanyola en partit a la tercera divisió que juga aquest diumenge a l'Estadi Olímpic. No s'esperen canvis importants en una nova jornada en la qual els 4 equips de play-off s'enfronten amb rivals de la part mitja-baixa de la taula classificatòria. 7 partits seguits sense perdre i en 4 d'ells sense encaixar cap gol és l'excel·lent estadística d'un Terrassa acomodat en la segona posició de la taula però que aspira a treure lideratge a l'Hospitalet del que li separen 2 punts. No s'esperen gaires canvis en una 26a jornada en la qual els 4 equips de play-off s'enfronten amb rivals de la part mitja-baixa de la classificació. El conjunt de Xavi Molís en rep diumenge un Cerdanyola més a prop dels jocs compromesos, tot i que ve de derrotar l'Europa per 3-2. Al final és un equip que combat sempre molt bé, tot i que la primera volta vam guanyar i crec que vam guanyar bé, però al final sabíem de la dificultat també d'aquell camp i s'ha demostrat que han tret molt bons resultats també allà. Aquesta última setmana juguen contra l'Europa, un rival que en teoria hauria de ser des de dalt de tot i acaben 3-2, però si acaba el partit 7-3 o 7-4 no passa res, o 8-3, van tenir moltíssimes ocasions, van fer un partit molt, molt bo i vindran amb aquesta idea d'intentar, doncs, potser sí que no ser tan alegres, potser ofensivament, però sí que defensivament seran un equip que ens costarà. Sí, perquè sabem que a partir d'ara, doncs, bueno, quan més ajudin els equips, més vindran a tancar-se aquí l'estadi. I bueno, jo crec que al final és una dinàmica que es repetirà molt i bueno, hem de saber treure aquests partits de la mateixa manera que quan anem a fora o quan venen equips aquí amb la intenció de tenir, doncs, pes del partit. I bueno, al final, doncs, hem de canviar una miqueta el registre de joc i bueno, treure els partits com sigui. Molís compta amb tota la plantilla, a excepció d'Albert López i Aquito. Domi ja està recuperat i Genís, que no s'ha entrenat amb normalitat aquesta setmana, estarà disponible per entrar en la convocatòria. Víctor Manuel Sánchez Rico dirigirà aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. De la seva banda, el centre parroquial Sant Cristòfol torna a la competició de tercera divisió després de no jugar la setmana passada perquè li tocava enfrontar-se al desqualificat Reus. En aquesta ocasió, diumenge, l'equip de Can Anglada rep la visita de la Pobla de Mafumet, un equip que s'està mostrant molt irregular en les darreres jornades. El Sant Cristòfol afronta el partit contra la Pobla de Mafumet de diumenge amb la millor classificació des que va arrencar la Lliga, gràcies als 3 punts sumats en la darrera jornada contra el Reus. Els parroquials són 15ens amb 28 punts a 6 del descens, una situació impensable fa uns mesos. Tot i que la Pobla espera jugar al play-off, del qual només li separa 3 punts, jugadors i staff tècnic han agafat la confiança necessària per disputar els partits més exigents. Afrontamos este partido con mucha ilusión y con ganas de seguir la racha que tenemos. Sí, la verdad es que es un partido difícil, son gente con mucha calidad, que busca mucho el balón por dentro y nosotros intentaremos utilizar nuestras armas, salir un poco más al contraataque y lo tomamos con la máxima ilusión. Venir y vernos por encima de 4 equipos, pues bueno, la verdad que eso te da, de cómo hemos estado todo el año, pues te da una confianza y unas ganas de seguir. Viene la Pobla el domingo, va a ser un partido muy, muy difícil. En casa hay que intentar que no se escape casi nada, alejarlos de estas 2 posiciones, que seguramente esta semana pues tendremos una oportunidad buena y somos capaces de ganar. Vallabriga no podrà comptar amb 2 puntals en el seu esquema de joc, el defensa Cristian i el davanter Zárate, per sanció. Una situació anòmala que no entén el tècnic parroquial.
La sanción en teoría es contra el Reus, sí, pero como que no se juega, la primera vuelta hubo un caso así, San Andreu Pobla, la Pobla impugnó, la Federación Catalana le dio la razón a San Andreu, pero la Pobla impugnó a la Federación Española, entonces bueno, la Federación Española aún no se ha pronunciado, entonces claro, ahora cuando preguntas a la catalana te dicen que te aconsejan que no lo hagas, por lo tanto, por precaución, tienen que descansar esta semana. El partit contra la Pobla arrencarà a les 12 del migdia i serà dirigit per Marc Oltra Sáez. El Castell Cartoixa de Vallparadís ha acollit aquest dijous a la tarda l'activitat Conversem amb Rosa Pasqual. Es tracta d'una iniciativa marcada dins del cicle de trobades amb dones artistes que exhibeixen alguna peça en la mostra, Dona i Artista, la col·lecció del Museu de Terrassa. Ara podem veure imatges d'aquest acte que es feia ahir, concretament al Museu Tèxtil, aquí les podem veure. Rosa Pasqual ha mostrat la seva producció i el seu treball. Per acabar, ha creat una petita obra mentre dialogava amb les persones assistents. Tot plegat per permetre als visitants descobrir les creacions de dones que han contribuït a enriquir la història de l'art local i gaudir amb la descoberta del seu procés creatiu, les inquietuds, les tècniques utilitzades o l'evolució de la seva obra. I això és de llosa. La peça en si després era aquesta. Encara la tenen, no? Queda gran. Sí, els posem aquí. Llavors ja l'últim procés aquest va ser el de... Havent guanyat el criteri d'art... El grup Fem Teatre Fem, sorgit des del Casal de la Dona de Terrassa, presentarà el conte del Capi Patriarcat. Serà el pròxim 7 de març al Centre Cívic Francesc Macià. L'obra és en format de conferència magistral teatralitzada sobre capitalisme i patriarcat i s'inspira en el llibre Fantasia Lumpen. Fem Teatre Fem és la companyia de teatre sorgida del Casal de la Dona. Va néixer fa 2 anys arran de la representació del conte del Capi Patriarcat al Teatre de l'Escola Joan XXIII dins dels actes del Festival Sam-Sam. Després d'11 representacions en teatres i equipaments cívics, ara porten l'obra al Centre Cívic President Macià. Serà dimarts que ve, dia 7, a les 7 de la tarda, dins els actes del Dia de la Dona i amb taquilla inversa. El conte del Capi Patriarcat és una lectura teatralitzada i adaptada d'un fragment del llibre Fantasia Lumpen. La dirigeixen Anna Vitrià i Carme Dancàs i tracta sobre el naixement del capitalisme i el patriarcat. Interpreten 8 dones i un home, totes activistes i compromeses amb diverses causes a banda del feminisme. El que vam fer és intercalar escenes fetes per nosaltres, més o menys, inventades, o per donar-li, com si diguéssim, una mica de vaselina a tot el text, no? I unes escenes amb un punt de comicitat, i fins i tot de quotidianitat. Ho vam fer com més proper. Neix amb l'inquietud de voler utilitzar el teatre com un instrument, com una eina per remoure consciències, i sempre amb la situació de la dona com a rerefons. I volem posar el focus davant de les situacions que s'estan vivint i de tot el conjunt que, bueno, tot el que fa relació amb la dona, no? A finals d'abril, el conte del Capi Patriarcat viatjarà a Tudela, a Navarra. I pel mes de juny ja preparen una segona obra, Eleccioname a mi, que tindrà un rerefons electoral. Si això és un cavall, és el nom de l'obra amb la que l'actor terrassenc Maurici Biosca torna als escenaris. El monòleg es podrà veure dissabte i diumenge als Amics de les Arts. Després de 15 anys retirat dels escenaris, l'actor terrassenc Maurici Biosca torna a les sales amb Si això és un cavall, un monòleg que també ha escrit i dirigit. Aquest cap de setmana l'obra s'estrena als Amics de les Arts després d'una primera funció a Sant Pere de Ribes. Si això és un cavall és una reflexió de com l'ésser humà tracta els animals, una idea exportable a d'altres situacions a moltes persones. La història d'un cavall que el capturen per la seva llibertat i el col·loquen dins d'una caixa, que al principi no sap què fot allà dins d'aquella caixa, dins d'un centre hípic convencional. I a partir d'aquí ens explica, fa memòria sobre la seva època de quan era lliure, i llavors al final, que no us l'explicaré, ens n'adonem de si realment és un cavall o no el que ens està explicant aquesta història. El resultat ha estat que va més enllà d'una simple protesta animalista, sinó que també parla de com som nosaltres, de com vivim nosaltres, d'on venim, els nostres orígens,
I parla de coses més profundes de la que en un inici d'escriure'l em pensava. Maurici Biosca és un dels components de la desapareguda companyia Poca Conya, amb qui va estrenar fins a 5 espectacles. També va protagonitzar d'altres obres com el recordat monòleg de Johnny va agafar el seu fusell. Si això és un cavall, s'estrena dissabte als Amics de les Arts. La llibreria Cinta ha estat escenari aquest dijous de la presentació de la novel·la A Bárcino, obra de l'escriptora barcelonina Maria Carme Roca. La trama del llibre se situa a la Roma de 140 anys abans de Jesucrist. Gira al voltant d'una dona singular, la Minícia, que amb 25 anys pateix el rebuig del seu pare. El motiu és que quan era molt jove, la Minícia havia estat amant d'en Teseu, l'home que va mortificar la vida del noble Minici i que precisament va morir lluitant contra ell. Desconcertada i dolguda seguirà, però, amb la seva vida, la passió per les curses de quadrigues i l'escriptura, l'amistat amb l'emperador Marc Aureli i l'emperadriu Faustina i la curiosa relació amb el seu marit Sneu. Perquè hi ha qui assegura que, i això és veritat, que tenim el punt, ell sabeu, els romans estaven encantats d'haver-se conegut. I una inscripció, en aquest cas, sí, posava ell. Doncs amb imatges de la presentació d'aquest llibre A Bárcino amb Maria del Carme Roca, acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Bona tarda de divendres, bon cap de setmana. Tornem dilluns. A reveure.